Da Vinci és una suite en 3 moviments basada en tan genial figura de la història universal. L'obra pretén despertar la curiositat dels jovens músics cap a Leonardo da Vinci i la seva vida. El primer moviment, titulat Da Vinci, descriu al propi Leonardo. Després de l'exposició del tema, conclou en un final grandiós mostrant-nos l'importància del personatge. Epíleg. En este tercer moviment trobem un Leonardo ja en l'ocàs de la seva vida, que mira amb nostàlgia el que ha sigut d'ella.